Em dic Esther, tinc 46 anys, soc d'aquí de Sabadell. Vaig néixer aquí mateix, al pis de més a baix, que vivia amb la meva mare, el meu pare, el meu germà i jo. Em vaig independitzar fa 15 anys i ara visc sola. I fa uns 10 anys em van detectar una malaltia. Que ben bé no saben, l'han posat nom i cognoms, però ben bé no saben d'on ve. I es diu atàxia cerebel·losa. I això em fa que no tingui coordinació a l'hora de fer moviments molt fins i sobretot a no tenir equilibri a l'hora de caminar. Jo tenia unes expectatives perquè soc llicenciada en geografia, volia ampliar estudis, anar d'Erasmus i ampliar a l'estranger i tot això pues, no ho puc fer. Però bueno, volia dedicar-me a la branca d'urbanisme. Però bueno, sempre estic a temps de fer-ho. Mai és tard. Jo quan era adolescent, pues lo que lo típic, vols casar, vols tenir fills, vols formar una família. Després vaig estar estudiant i vaig veure que això no era tan viable. Però bueno, pensava que en un futur ho tindria. Però bueno, no... Estic molt contenta amb la vida que tinc. Abans no, de les coses no en treia compartit, i ara de coses molt petites en trec molt partit, que visc el dia i el segon intensament. Jo fa ara uns 10 anys em vaig no trobar físicament malament, però em sentia molt torpe, em sentia diferent. I vaig anar al metge. I clar, fins que em van fer totes les proves, jo pensava que tenia algú dolent, molt pitjor. I em van fer un TAC i em van veure que és cosa del cerebel, que el tinc atrofiat. I llavors jo no ho acceptava al principi. Jo deia, per què a mi? Llavors havia d'anar a un psicòleg. Jo vaig estar durant 2 anys anant a un psicòleg d'allà al centre Sabadell i em va dir, aquí hi ha una associació, l'Avan, diu, ves que em preguntes a veure què pots fer, que com pots afrontar la malaltia aquesta i tot. I va ser quan vaig anar. I per ara estic molt contenta perquè ho vaig afrontant dia a dia millor i a més em donen eines perquè jo sigui independent. Hi ha coses que no puc fer sola, que m'han d'ajudar, però jo intento ser independent tot el màxim que puc. És un dia normal des que em llevo, em costa llevar-me en el sentit que hem de passar una estona, una hora i mitja o així, perquè jo comenci a activar-me i tot. Després, sobretot, si haig d'anar a comprar, vaig a comprar, i si no, és igual. A mi me gusta mucho la calle. Haig d'estar sempre al carrer. I si no haig d'anar a comprar, ja m'invento jo el que sigui per sortir. Si he sortit al matí i m'he cansat, no puc sortir a la tarda i cansar-me. Si no he sortit, doncs a la tarda puc marxar i cansar-me, que dormiré millor. És que vaig improvisant una mica el dia a dia. Haig de fer això, també haig de tenir cura de ma mare, doncs si a ella li fa falta alguna cosa, jo vaig i li compro o... Ahir, per exemple, vaig anar al metge per ella, vull dir, em vaig organitzant i improvisant.
jo també sóc una persona cuidadora i això implica molt. Implica estar pendent, jo almenys havia d'estar pendent 24 hores d'una altra persona. I clar, jo no puc. Jo puc estar a estores, però clar, no puc, perquè és molt complicat. Ara mateix hem posat una senyora perquè jo no podia que la cuidaria. Clar, jo també a estones i si haig d'anar a comprar-li alguna cosa o a fer gestions, ho faig jo. Però ja no sé estar 24 hores amb ella perquè jo m'esgotava. Jo no podia. Vaig estar 15 dies cuidant-la i em va costar 15 dies recuperar-me jo. Dale. Jo quan vaig entrar a l'avant, sobretot volia fer algun tipus d'exercici per ajudar-me a millorar l'equilibri. Vaig entrar a fer fisio, que per cert m'ha ajudat molt. Porto 10 anys fent fisio, hi ha coses que jo pensava que no podia fer i sí puc fer-ho. M'han donat moltes eines perquè jo pugui fer les coses que no pensava en un principi que podia fer. Faig casal de lleure perquè això m'ajuda a relacionar-me amb la gent. A part de l'esbarjo, que també tenim el dret de fer-ho tothom, pues, que jo em relacioni amb gent que també té afectacions i no sé, és gent especial. Som tots una gran família i em sento en mi salsa. També a l'avant faig a vegades tasques administratives perquè jo de voluntària físicament no puc, però intel·lectualment o com el digui sí que puc.